Tal com es va comprometre el mes de setembre, la delegada del govern, Teresa Cunillera, ha visitat aquesta setmana Vallirana per a conèixer l'estat de les obres de la variant. Ha estat acompanyada de l'alcaldessa de Vallirana, Eva Martínez, dels membres de la Comissió de Treball de la variant, que inclou ciutadans a títol individual, entitats i representants dels diferents partits del consistori, i de Lluís Bonet, cap de la demarcació i responsable de l'obra de la variant. És una obra que porta molts anys en marxa, que ha tingut molts d'ensurts, moltes entreposades, i que per fi en aquest moment comencem a albirar el final d'aquesta construcció i la posada en funcionament d'una obra que és necessària, ningú ho discuteix i que ha de ser molt útil, no només per Vallirana, sinó per tot el seu entorn. L'alcaldessa sap del nostre compromís, sap que estem treballant amb intensitat i jo ara acabo de trobar-me també amb la comissió de seguiment de l'obra, amb els regidors de l'oposició, igual que amb l'alcaldessa, i nosaltres els hem dit que estem treballant intensament perquè la nostra pretensió és que abans d'acabar l'any aquesta obra estigui en funcionament. Creiem que tenim les possibilitats reals de que això sigui així. Pel que es va poder veure a la visita, les obres es troben força avançades i se concentren força a l'interior del túnel, on es treballen els dispositius de seguretat i en la il·luminació. Cal destacar també que a la zona de la sortida sud al costat de la masia de Can Rovira s'està construint l'edifici de control dels túnels. Una instal·lació que serà de les més modernes i operatives que tindrà la demarcació de carreteres a Catalunya. A la reunió mantinguda prèviament amb l'alcaldessa, la delegada del govern no només es va comprometre a l'acabament de les obres de la variant aquest 2019, sinó també en l'inici del projecte de la variant per les Casetes i a trobar una solució al creuament de Can Julià.